El negoci de l'aigua a Girona està privatitzat des del 1976. Des d'aleshores està a mans de Girona S.A. Girona S.A. és una empresa que neix precisament al 75 i neix a mans de famílies vinculades al règim franquista i actualment està participada per grans empreses vinculades al negoci de l'aigua arreu del país, com són Aqualia, Agbar o CaixaBank. El 92 es decideix crear l'empresa mixta Agisa, que està participada amb un 80% per aquesta privada, aquest soci privat que és Girona S.A. i en un 20% pels ajuntaments de Salt, Sarrià de Ter i Girona. I és aquesta empresa la que encara avui en dia gestiona l'aigua en aquestes ciutats. Llavors, el que ha sortit en aquests dies a la llum és, arran d'una denúncia feta per nosaltres, la CUP Crida per Girona, a Fiscalia, és que Fiscalia està investigant, perquè ha vist indicis de delicte, tant a Girona S.A. com el conseller delegat d'Agisa, que és el senyor Narcís Piferrer, per un delicte d'administració deslleial. El que nosaltres hem denunciat, per tant, és que a Girona S.A., a través de Narcís Piferrer, que és el conseller delegat d'Agisa i per tant té plens poders, el que hauria fet és administrar de forma deslleial Agisa, enriquint, afavorint la part privada, Girona S.A., i en canvi perjudicant la part pública, és a dir, els ajuntaments de Girona, Salt i Sarrià i tota la ciutadania dels que en depenen. Com ho hauria fet això? Doncs ho hauria fet a través de delictes com són la facturació falsa o facturació irregular, a través de delictes com la malversació de fons o el finançament improcedent. Tot aquest procediment judicial ha sorgit gràcies, en primer lloc, a la tasca de moviments socials de la ciutat, com l'Ateneu Naturalista i Aigües Vida, i també a la feina de grups municipals que van portar i van obligar el govern a fer una comissió d'investigació i també unes auditories. Aquestes auditories i aquesta comissió d'investigació, de fet, el que van demostrar és que durant molts anys no hi havia hagut la tasca de fiscalització per part de l'Ajuntament a l'empresa mixta Agisa, ni tampoc el control sobre les actuacions que feia el senyor Narcís Piferrer i la part privada de Girona S.A. Aquesta és una pràctica comuna que nosaltres hem vingut denunciant i que ens porta, una vegada més, a reclamar que el que ha de passar ara és recuperar aquest servei públic per part de l'Ajuntament i fer-ne una gestió directa. És allò que en diem una municipalització. Una municipalització que ha de servir perquè el servei de l'aigua a Girona, a Salt i a Sarrià sigui un servei controlat democràticament, molt més transparent i que permeti que els beneficis que hi hagin es reinverteixin en la nostra ciutat i en el servei d'aigua i no pas en enriquir les mans privades de Girona S.A.